Tècnics de l'Ajuntament preparen les obres que comencen aquest diumenge a l'Avinguda del Paral·lel per a construir un nou col·lector al carrer Vila i Vilà. La finalitat és millorar la xarxa de drenatge de la ciutat i acabar amb les inundacions puntuals que afecten la zona sud del Raval i del Poble Sec en episodis de pluges molt fortes. L'obra es divideix en tres fases, la primera de les quals, la que comença aquest 17 de novembre, afectarà el paral·lel i s'allargarà fins al juny del 2014. En aquesta avinguda s'hi desdoblarà el col·lector que ja existeix al costat a Eixample, des del carrer Calàbria fins a la Ronda de Sant Pau. També s'ampliarà l'actual dipòsit d'aigües freàtiques de la plaça Vella d'Orita i s'hi desplaçarà un hidrant fins a la cruïlla de la Ronda i el carrer de Sant Pau. Aquests treballs comportaran afectacions al trànsit i al trasllat d'algunes parades d'autobús. Així, entre els carrers Calàbria i Viladomat, es mantindran dos carrils de circulació en direcció port i tres en sentit plaça d'Espanya. En el tram entre Viladomat i Ronda de Sant Pau es mantindran dos carrils en sentit port i un únic carril reservat per a serveis i autobusos en direcció plaça d'Espanya. La resta del trànsit es desviarà per la Ronda de Sant Pau i el carrer del Marquès de Campo Sagrado. Un cop finalitzats aquests primers treballs, les obres s'executaran en dues fases més, que s'allargaran fins al 2016 i que afectaran el carrer Vila i Vila. Tal com ha explicat el regidor de Medi Ambient, aquestes obres tanquen el projecte del Pla Especial de Clavegaram de Barcelona i completen així la xarxa hidràulica de la ciutat, un equipament fonamental per a la gestió de l'aigua. Significa que siguem capaços de regular 500.000 metres cúbics d'aigua com plou, Eh? i que, per tant, d'alguna doncs, manera eh, puguem evitar les inundacions que històricament es havien produït a la ciutat de Barcelona. També té un altre efecte molt important, que és, per eh, suspensió, doncs, eh, eliminar contaminació que pugui arribar a la xarxa de col·lectors que després porten les aigues en els depuradores del Besòs i, de, i del Llobregat. La construcció del nou col·lector al poble sec s'emmarca en el projecte de transformació del paral·lel, que vol recuperar l'avinguda per als veïns i convertir-la en una via de referència.